Jo sóc la Maria i avui us vull parlar de com podem inflar un globus. Què faríeu per inflar-lo? Doncs el que faré jo, no? Però sabeu que el podem inflar d'altres formes? Doncs ara que ja m'he convertit en una científica, porto bata, ulleres de seguretat, guants i m'he recollit el cabell, us ensenyaré com fer-ho sense necessitat d'inflar, concretament utilitzant una reacció química. Què necessitem? Doncs necessitem bicarbonat, vinagre, un recipient per no embrutar la taula, una ampolla de plàstic reciclada, un embut i un globus. En primer lloc, agafem el globus i li fiquem a l'embut. I després agafem el bicarbonat i li afegim una mica fins que caigui baix el globus. En segon lloc, obrim la botella i li afegim una mica de vinagre. I ara traiem el globus de l'embut i li fiquem a l'ampolla, però sense que caigui el bicarbonat. I ara tirem el bicarbonat i observem què passa. El globus s'ha inflat. I aquí a l'ampolla, com podeu veure, s'han format moltes bombolles. Què ha passat? Doncs al barrejar el vinagre amb el bicarbonat es produeix una reacció química entre un àcid acètic del vinagre i una base, el bicarbonat. Un dels productes de la reacció és el diòxid de carboni, CO2, que s'allibera en forma de bombolles. Aquest gas té tendència a escapar-se de l'ampolla i fa que s'infli el globus. Us ha agradat? Doncs espero que us hagi agradat molt i us repto a que ho proveu a casa.